Avui comencem aquí al carrer Manlleu i anem a veure la Valentina de part d'una seva amiga que està contenta amb les atencions que li té. Anem cap a dintre, eh? Com es diu l'amiga? L'amiga? Lluïsa. Lluïsa. Si avui s'acaba el món, vull viure-ho tot. Estic in love, estic in love. Perquè de món ja n'han acabat molts. Estic in love, estic in love. Hola, bon dia. Ets Valentina? No, jo te la llamo. Vale, vale, gràcies. Estic in love, estic in love. Els llavis salats amb tatus. Hola. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé. Molt bé? Sí. Vinc a portar-te aquesta flor de la part de la Lluïsa, la doctora. Ai, muchas gracias. Ai, que sorpresa. I no te lo esperaves, no? No, para nada. Està molt contenta amb tu per les atencions que li tens, per com la tractes, i t'ha volgut donar aquesta sorpresa. Ah, moltes gràcies, sí. Molt contenta, no sé, sorprendida. Què et dediques? Llevamos el centro, llevamos ya casi un año aquí, estamos muy felices y bueno, poco a poco trabajando en Vic, que es una pasada. ¿Te gusta? ¿De dónde eres? Yo soy colombiana. Colombiana. Sí. ¿Y te gusta Vic, no? Me encanta. Sí, siempre he vivido aquí. ¿Ah, sí? ¿Hace años? Sí, la verdad que sí. Hace unos 18 años que vivo. Caramba, no. Pero tú eres muy joven. Vendrías muy pequeña, ¿no? Bueno, a los 19. No, tampoco tan joven, ¿eh? Esas son las máquinas aquí que van muy bien. Porque estás, se te ve muy joven. Vale, muchas gracias. ¿Y siempre te has dedicado a esto? Sí, siempre me he dedicado a la estética y bueno, es mi profesión, mi pasión. Y ahora tengo el centro y estamos muy felices con él también. ¿Y qué hacéis aquí más o menos? Bueno, aquí hacemos muchos tratamientos. Tenemos tratamientos faciales, corporales, medicina estética. A partir de febrero, de enero tendremos a la doctora vascular otra vez con nosotros. Y bueno, tenemos la Indiva, que va muy bien para atenuar las arrugas, las líneas de expresión, el contouring, la criolipólisis. Tenemos muchos servicios, manicuras, pedicuras. Todo, completo. Todo. Cuando quieras. Entres aquí y es como si vas a Fátima, ¿no? Te hacen el milagro. ¿Eh? Pues sí, tal cual. Sí, sí. Sí. ¿Y para chicos, hombres? Bueno, para chicos también tenemos la depilación láser, también tenemos el contouring que va muy bien para los chicos, para la recuperación muscular, tenemos la micropigmentación también, que ahora está muy de moda, y bueno, hacemos cantidad de servicios, nos pueden encontrar en la página web, nos pueden encontrar como ImageBig, y pueden pedir hora por ahí también. Y tú cuando quieras, aquí te espero. Tengo que venir, pero yo necesitaría aquí, bueno, quedarme un mes bueno, para hacer una renovación total. Y tanto, aquí te esperamos. ¿Me harías, me puede arreglar? ¿Tengo arreglo o no? Claro que mírame sí. Bien, ¿eh? Claro que sí. Mira, la doctora Lluïsa hace maravillas. La doctora Lluïsa ¿sí? hace maravillas, sí. Bueno. Lo hace súper bien. Servicios de botox y los tensores, ácido hialurónico. Bueno, aquí tenemos... ¿Estiramientos de cuello? Estiramientos de cuello también. Y los tensores en el cuello. También tenemos la Indiva facial, que va muy bien para tonificar, el plasma pen, bueno, hacemos todos los servicios. Qué guay, ¿no? Una estética completa. Ahora por esas fiestas que la gente es más presumida, sí. Hombres y mujeres, ¿no? Sí. Tenés más trabajo, ¿no? Porque todo el mundo quiere estar impecable para esas fiestas, ¿eh? Sí, tenemos mucho más trabajo y sobre todo también si queremos regalar bienestar, pues qué más que regalar un cheque regalo a la madre, a la suegra, uh-huh. A los hermanos. Aquí tenemos packs regalos que bueno, la gente, tenemos infinidad de servicios que pueden regalar lo que quieran. ¿Son más presumidos los hombres o las mujeres? ¿O los chicos o las chicas? Bueno, ahora los chicos ¿sí, no? se han puesto mucho más presumidos también. ¿Han descubierto América, no? Sí, sí, sí. Los chicos ahora, pues mira, se cuidan bastante también. Son muy presumidos. Parece que no, pero se cuidan. Se están cuidando bastante, sí, sí. Ahora ya no tienen manías, ¿no? Arréglame esto, hazme lo otro. Sí, ahora yo creo que la estética es para todos. Para sentirnos bien, cómodos. Y qué mejor que, bueno, subir la autoestima, ¿no? Y estar bien con nosotros mismos es lo mejor. Porque ahora últimamente también tenéis...
supongo, ¿no? Chicas muy jóvenes, ¿no? Porque ahora he oído que las chicas jóvenes enseguida vienen a los centros. Sí, las chicas jóvenes. Bueno, yo pienso que la estética ahora está para todos y las chicas jóvenes también. En cuanto, no le, bueno, aparte también está el Instagram, el TikTok, todo esto, y la gente, quieras que no, se quiere ir renovando. Y las chicas jóvenes ahora tenemos bastantes que se hacen también servicios de ácido hialurónico, de botox para los labios, pero siempre pidiendo mucho la naturalidad, eso siempre. Siempre el botox que sirve para más cosas también. Y el botox sirve, bueno, para atenuar las arrugas, sí. ¿Vale? Igual que el ácido hialurónico y también para hacer relleno de los labios. ¿Y para las arrugas tienes que hacerlo muy a menudo o te dura tiempo? Bueno, el ácido hialurónico más o menos tiene una durabilidad de 1 año y medio. El botox dura un poco menos, pero sí que es verdad que es, al momento es mucho más efectivo, digamos que se nota en el instante, ¿vale? Pero eso también depende mucho de la persona. No todas las personas son aptas para llevar botox y siempre se les ofrece pues a cada tipo de persona lo que necesita. Si quieres decirle algo a la Luisa y a la gente que estáis aquí, ¿quieres decir alguna cosa? Mira, tienes la cámara y puedes decirlo. Bueno, pues Luisa, estoy muy feliz. Muchísimas gracias por esta sorpresa. No me lo esperaba y no sé, es una pasada. Y la doctora es la mejor, la recomiendo completamente. Bueno, eso se trata de dos amigas y ese es el detalle de ella. ¿Te ha gustado? Me ha encantado. Y a ti te espero cuando quieras, ¿eh? Vale, tengo que venir, ¿eh? Vale. Tenemos que venir después de fiestas. Vale, no, después no, antes, para que estés estupendo en fiestas. No. Serán muchos días, ¿eh? No. Me tendrás que hacerme un precio especial porque será tanto tiempo. Claro que sí, tenemos bonos, checks, regals, de todo. Uy, aquí. Tienes de todo, pues ya vendré. Vale. Que vaya bien. Y felicidades por las flores, ¿eh? Muchas gracias. Dios, que vaya bien, ¿eh? Vale. Dios. Adiós. Dios. Adiós. Deu. Bueno, estàs així tan content, li dic a la nena i al càmera. Així tan content que sembla que sortia de Lourdes. Es veu que poden fer un miracle a mi. Bueno, ara doncs hauré de venir i ja, ja ho aneu veient. Ja veureu el resultat. Ai, sí, ara ens anem a Roda. Avui ara ens anem a Roda a veure un gran dels grandes, eh? En Pep Poblet. Si avui s'acaba el món, vull viure-ho tot. Estem a Roda, com hem dit abans, anem a veure amb en Pep Poblet i que ens expliqui una mica què és el que hi ha passat. Farem el timbre. Ja el sento que baixa, baixa bé, eh? Amb molta marxa. Dic, ja el sento que baixa, baixa bé, amb molta marxa, eh? Bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Sí, sempre és bon dia veure-te'n a tu, és bon dia. Petó. Sí. Que vull dir-te que venim a veure ja què t'ha passat. Ens pots entrar aquí al greixet? No, entrem, eh? Pugeu. Sí, allà on vulguis tu. Amunt, cap problema, endavant. Sí? Amunt, pujo cap amunt? Sí, i tant. Escolta'm una cosa, m'has fet pujar a mi primer perquè vols dir els grans primer? No. Ah. Ara passi vostè primer. Molt bé. Els ferits primer. Bueno, benvinguts a casa. Gràcies, Pep. Bueno, ja és la tercera vegada que venim. Exactament. Vam començar el programa amb el celler de Miquel i amb tu. Exactament. Després de la pandèmia. La primera vegada no, i després de la pandèmia altra vegada. I després de la pandèmia vau venir, sí, que vam estar des de dalt a... Des de dalt que va ser. Sí, que es deia molt maco, eh? Exacte. Bueno, saps que el motiu del programa és les fonts. Home, no. Tu ja deus tenir un jardí. No. Bueno, el dia que va venir el teu aprenent, l'Òscar, sí. Aquest no porta fos, eh? No, aquest no, però hi és una bona flor. Que és més tacanya. Te la deixo aquí damunt, Pep. Molt bé, perfecte. Bueno, explica'ns què ens ha passat, perquè la gent està tothom per internet, en Pep, què li passa amb en Pep Poblet? Bueno, un Pep Poblet és i només hi havia dues possibilitats, o clavar-me el sac o caure en bicicleta. Sí, no gaire més, no? No gaire més, és a dir, o toco el saxo o vaig en bicicleta. I vaig tirar per l'habitual, que és caure en bicicleta. Vaig fer una caiguda tonta i una mica lletja, i això, i el demà precisament m'operen, d'aquí dalt, que en diuen l'acromi clavicular. Bueno, cosetes de caiguda típica de... Com vas caure? A Olot, al mig d'Olot, tu. Estava fent una ruta
per tota la zona volcànica i vaig passar per 50 llocs difícils i clar, estàs molt ben, sí. Vigiles molt i tal, i de tornada ja al mig d'Olot, en un carrer que a més no hi havia ni cotxes, ni gent, ni cotxes aparcats, ni res, però era el dimecres de la setmana passada que va fer molt vent, i clar, allò que et relaxes, em vaig deixar de mans per estirar l'esquena, que duia dues hores pedalant, i em va venir un aire canalat per un carrer, i em va girar el manillar i vaig fer la volada d'en Cribiller. Vaig sortir volant per davant i no vaig tenir ni temps de posar les mans a terra ni res, directament a l'ombro. Molt ràpid. Molt ràpid, sí. I un moment ja vaig posar la mà aquí i ja vaig veure que havia rebut. Però jo és el que dic, clar, tota la vida, estem parlant de més de 40 anys anant en bicicleta. Ara t'ho vull demanar. No em havia fet mai res, vull dir que números els tenia tots i m'ha tocat ara. Però quasi bé és que és una cosa increïble, no? Perquè sí. Dius... una quicuda tonta. Totalment, totalment, sí. Estic sortint la mitjana de dues hores cada dia i no havia caigut mai, com alguna que allò una patinada, però no he caigut per fer-te mal, mai, mai. Jo veig de vegades que voltes per mi, que em costa una mica reconèixer-te, eh? Però crides. Però voltes molt, eh? Sí, home, a mi m'agrada, per mi és teràpia, per mi és la meva gran afició de tota la vida, és... I clar, jo necessito la bici, la natura, el territori, m'agrada trepitjar. I agafes bon aire, agafes aires. I les grans idees que he tingut sempre de, ostres, un projecte de quan feia discos, o he de fer això, he de fer allò, he de fer un tipus de vídeo, ostres, sempre em surten a cavall de la bici, perquè és l'estona que estàs desconnectat, perquè sí. Quan estàs o vaig a l'estudi, estàs per la feina, no sé què, i allò que diuen les muses arriben quan tens la ment relaxada. I és quan vaig en bici. Està bé, no? Sí, sí, potser l'altre dia tenia la ment massa massa airejada i, bueno, i vam tenir la caiguda. Tu ets famós també amb això de la bicicleta, a part del saxofon, eh? Perquè has fet les rutes aquí amb gent famosa, famosíssima. Bueno, és que la bicicleta ja em ve de família. És, jo tinc un, ah, sí? Sí, un familiar, que era el Miquel Poblet, que va ser el primer líder del Tour de França, i bueno, un història. Era família teva? Sí, un cosí del meu pare. Hosti, hi havia una relació molt, molt estreta. I clar, el meu fill s'hi dedica al món del ciclisme, ho hem fet tota la vida. Però tu no has fet mai cap cursa, no? No, a nivell de competició no. A nivell d'afició, d'aficionat sí, a nivell de cicloturisme també, però ser la meva gran afició. Jo abans deixaré el saxo a la bici, ho tinc claríssim. Ara vas sol o portes algú d'en tant o no? Surto molt sol. És a dir, hi ha gent que surt amb colles i amb el club ciclista de turno. Jo, com que vaig al revés de la gent amb tot, clar, jo, quan la gent surt és cap de setmana i jo cap de setmana no puc, jo vaig al meu ritme. Jo, la meva planificació d'un dia normal és... Jo em llevo, esmorzo com tothom, baixo a l'estudi, m'organitzo el dia, els mails, no sé què, no sé quantos, i el que dic, va, com, quin temps hi ha? Va, pum, surto. Surto a més tranquil. Sí, m'agrada molt, molt. Perquè els caps de setmana ja volta més gent. I això, i de tant en quant, un cop a la setmana així, faig això mateix, el que vaig fer. Hosti, em vaig a la Garrotxa, em vaig a Lluçanès, o me'n vaig a... I quan fa molt fred aquí, agafo l'eix amb el cotxe, i un cop hem passat... a la zona de Santa Coloma, allà que abans hi van 8 o 10 graus. I deixo el cotxe allà i surto d'allà cap a la costa. També és molt maco descobrir la nostra comarca, tot aquest, això deu ser preciós. Eh? Tenim un territori meravellós. Sí. I sempre quan he vingut amb gent voltant per aquí, tothom diu que això és un paradís. Jo fa uns anys vaig descobrir el Lluçanès. I el Lluçanès és una passada, eh? Una passada, i a més camins, enllaces d'un poble a l'altre, carreteres buides. Si vols fer carretera, en bicicleta hi ha poc perill. No, que segons quines zones hi ha més perill. Allà no hi ha perill. Camins per fer, doncs el que es fa ara, que és el gravel. Escolta'm, meravellós, eh? Tenim un territori... Sí, és preciós. I només falta que convidem a gent de fora perquè ens en facin donar més compte. Sí, no? Perquè... Clar, imagina't, ara mateix estem a Roda de Ter, però clar, si diréssim amunt tenim tot el Cabrerès, sí. Que del Cabrerès saltes cap a, doncs, a la zona doncs, del Gès, de la vall del Gès, és que pots anar fent i no tocaves. I nosaltres els d'aquí coneixem poc tot el que tenim, eh? Molt poc. Sí, sí. Sempre ho he dit, eh? I coses que hi ha gent, no, jo aquest any he fet un viatge a un lloc que... uns llacs que s'hi puja amb un cremallera i tal, i els dius, has anat mai a Núria? Diu, ai no.
i has viatjat no sé quants hores a no sé quants països per veure el que tenim aquí a mitja hora. Sí. És molt bèstia. És molt bèstia. Sí. I això de tenir-hi, portar-hi en Bisbal i aquesta gent, que ha quedat amb un record o... Home, sí, clar, cada època he tingut els companys de viatge que en dic, tots professionals i personals i... I tant, i els grandes, eh? Sí, va haver una època, clar, l'època en Bisbal, que es va juntar amb que ell havia estat ciclista i és molt aficionat, clar, sortíem aquí, i clar, rutes... Ha sigut massa que la gent ho hagués sapigut, eh? Perquè si he tingut una col·lecció de bicicletes, tothom ha anat a comprar una bicicleta per seguir-los. Home, va haver-hi alguna època que sí, que se'ns va veure, i clar, després corria molt la veu, sí. I va haver-hi més gent que ens va veure de la que realment ens va veure. Exacte. Ja m'entens. Ja els havíem vist en visions. Sí, ens havíem vist aquí, ens havíem vist allà, i jo pensava, per aquí n'hi hem passat mai. Sí, sí. Ara què estaves fent últimament? Bueno, ara bàsicament estic molt dedicat a fer el que faig amb el Joan Tena, un duet amb el Joan Tena, i després moltes actuacions privades meves, que faig una cosa que em dedico al sacsejant el vermut, que funciona molt bé, els sacsessions, molt dedicat a això, que jo ja gires amb artistes, vull viatjar al món, ja no ho faig. No vols fer-ho més? No. No em va molt bé així, tot a prop de casa, sóc amo i senyor de la meva vida. Dic, quan, qui vaig o no hi vaig, jo... Tot l'altre ja ho he fet, sí. Ho he disfrutat molt, per lo tant... Devia ser, no ho trobes a faltar-ho, aquestes gires amb tots aquells grans, grans, perquè tu has estat amb els grans. Sí, però trobo a faltar, oita, això mateix que estava veient, actuacions en directe, ara estic veient els Toto, doncs un grup americà, jo el que trobo a faltar és la part de l'escenari. El que em sobra és els viatges, els hotels, les fans, tot això ja, això ja ho he descartat totalment. Totalment. Fins i tot que et dic que quan faig actuacions privades, si és fora de Catalunya, ja no l'agafo. Sí. No, i si l'agafo han de ser molt bones condicions. És a dir, tinc la sort que ara poso les condicions jo. Bé. I això d'haver conviscut tant temps, temporades llargues, amb l'Ara Valent, en Víctor Manuel, en Serrat, tota aquesta penya, quin record tens d'ells? Meravellós, sí? Meravellós, clar, estàs parlant de gent que per mi havien set referents quan jo encara no era ni músic, i em comprava els seus discos, i clar, i de cop i volta dius, ostres, doncs, pum, i treballes amb ells, els tens com a companys, o treballes amb artistes nous molt bons, no? Com el Bisbal, el Carrasco, o quan vaig fer el primer disco del Sopa de Cabra, quan no eren ningú, no? I després van ser el que van ser... Doncs per mi, meravellós. I potser, degut a que ja he fet tot això amb tota aquesta gent, ja descarto fer-ho. Ja ho he fet, i he estat amb els millors, perquè no deixar-ho del de tot, no? Un dia vaig sentir una cosa que tu vas explicar, que no vas explicar, però vas en mantena, no? I explicaves que una vegada vas trobar-te amb els de Pink Floyd. Bueno, sí, el van... Això per mi és, com que han sigut, uns anys van ser els meus ídols. Sí. I Pink Floyd eren una cosa que no... Amb el Roger Waters ens vam compartir hotel a Bogotà, que ell tocava un dia i l'any demà amb la gira que estàvem amb David Bisbal. I ens van convidar al seu concert, a la zona VIP, i vam veure tot el concert dels Roger Waters, amb casualitat de que aquell dia havia arribat el George Bush a Bogotà i que ell, el Roger Waters, era totalment anti-Bush, i bueno, va ser un concert antimilitarista, va ser una cosa espectacular, i clar, dius, ostres, comparteixes amb aquesta gent, i després et trobes a l'hotel, i ostres, meravellós. Sí, sí, sí. No. Sí, això, aquestes... Amb pell de gallina, com aquestes coses, això m'ho ha regalat, aquesta feina, tan meravellosa, sí, no? Sí. Perquè això del clarinet, des de quan, des del saxofon? Bueno, vaig començar amb el clarinet, precisament. Amb el clarinet, sí. Sí, vaig començar amb el clarinet, que clar, em decantava doncs, pel clàssic i això, i de cop i volta vaig descobrir doncs, l'any 78-79 poder tocar el saxo, degut a gràcies al clarinet, i allà se'm van obrir moltes portes. El primer grup que vaig tenir, que era l'Orquestina La Clenxa Manlleu, i a partir d'allà totes van obrint, d'allà doble buble, i allà pum, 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 vaig anar fent el Sala Barcelona, la Salseta, tantíssima gent, no? I després gravàvem discos amb molta gent.
Vas dir l'ara massa amb en Jordi Gas, que m'ha dit que tingués molts records. Us vaig veure. M'ha dit que tingués molts records, que, bueno, que t'estima molt, bueno, tot, que recuperis, bueno, tot. Tot el bo, m'ha dit que t'ho digués. Hem compartit coses meravelloses. És un crac. Sí, sí, és un crac, és una bèstia, és una bèstia. És una bèstia. Sí, sí, sí. Sí. Ens estarà, suposo que ens estarà mirant, perquè ja dic que ho veuria. Sí, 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 sí. Doncs sí, sí. Bueno, és això, ja... hem viscut moments meravellosos d'aquest ofici. També ell és un recorregut de diversos puestos, perquè sí, sí. Ara està amb la Salseta, Ell va ser el productor del primer disco del Sopa de Cabra. Què dius? Ell va desniu diu, i ell va fer el primer disc, és a dir, el Nascut entre Blanes i Cadaqués, sí. El va produir ell, i jo vaig gravar el disco perquè ell el va produir i volia saxo en el disco. És un de sorpresa, Sant Jordi. Sí, sí. És un lloc de sorpresa, eh? Totalment, totalment. Sí, sí, sí. O abans d'ahir, ell tocava el Palau de la Música acompanyant el Joan Isaac, amb el Serrat, el Paco Ibáñez, el Maria del Mar. Els grandes. Els grandes, els grandes, els grandes. Eh? I els que com ell esteu només amb la gent... Bueno, hem pogut estar al costat de tota aquesta gent, no? I això, escolta, també és un regal. Jo... O sigui, si ara em volgués dedicar a la cançó no m'ajudaries pas, eh? Bueno, soc grande però d'edat. Amb un pèl tard anem... Però mai se sap, eh? Ai, però no, mai se sap, eh? No, ja perquè ara estem amb l'èxit efímer. Sí. És a dir, coses que ja t'ho explicava en Jordi l'altre dia, que clar, ara ha canviat tot. És a dir, no és per qualitat, no és per... sinó, de cop i volta, triomfen unes coses que dius, no, aviat... És a dir, triomfarà de cantant un mut, no? Perquè ja sentir cada cosa que dius, aquest no canta ni recita, aquest... És a dir, avui mateix, no? És a dir, han dit les notícies que l'artista més escoltat espanyol és un que es diu Quevedo, que canta... Sí, jo crec que no anem bé. Que digués... Té el seu propi mercat, sí, però que sigui l'artista més escoltat... És a dir, però com aquest n'hi ha diversos, eh? Que jo quan ho sents dius, hòstia, què és això, no? Sí. Però t'ho vas aguantant. Ah, no, jo faig el meu... Tens la teva gent, la gent que t'estima molt, Pep, perquè pots estar ben segur que t'estima molt. Jo aquests dies... Ets molt estimat a la Plana, i a tot... Bé, només pots... Però jo com que soc de la Plana, parlo per la Plana. Sí. Ets una persona molt estimada, pots estar molt content. Jo aquests dies, clar, a partir que, ostres, vaig fer el comunicat, perquè, clar, hi ha hagut de suspendre 2 mesos de concerts. I, clar, tot com que ho gestiono tot jo, doncs, clar, havia de... clar, parlar amb tothom, escolta'm, no puc, m'ha passat això, i vaig fer un comunicat públic, un cop vaig saber que tots els llocs que he hagut de suspendre estaven d'acord. Clar, es va generar una bola de solidaritat bestial, no? És a dir, per tota la xarxa, personalment, a Instagram, la iaia Angeleta, i això també va generar una altra onada de gent, no. Sí, sí. Increïble, eh? No recomano fer-te mal per donar-te compte de que la gent t'estima. Però doncs ara és bo que t'ho reconeixin, eh? Però... Sapiguer-ho, eh? Sí, ve molt de gust, ve molt de gust. Acabem acabar quasi bé el temps, que podríem parlar... Tu hauries de fer un llibre. Bueno, és que clar... Has de fer un llibre, perquè tu tens tantes coses que dir, i aquí els que t'estimem tant, segur que et seguirem, i som molts, eh? A vegades ho penso, però és clar, les coses bones possiblement no les podria explicar. Sí, ara es pot explicar tot. Ara es pot explicar tot. I a més, ara perquè encara no tens temps, eh? Exacte. I ara no pots fer-ho perquè... Eh? Sí. Perquè és l'esquerra, no és l'esquerra. És la dreta. Ah, és la dreta? És la dreta. Ah, sí, és veritat. Jo ara mirava l'altra. És la dreta, la que escric, i és la que aguanta tot el pes del saxo. Clar, és a dir... O sigui, t'ha fotut tenint i tornant. M'ha fotut de ple. Hem de deixar-te perquè hem acabat el temps. Doncs vinga. Que vagi bé. I jo, que la puguem tenir més vegades, eh? Home. Puguem venir. Que vagi bé, Pep. Adéu. Bueno, què t'ha semblat aquesta visita amb en Pep? Molt bé. Home, en Pep sempre dona gust venir. Tu vas ser el seu aprenent. Sí. Te'n recordes encara com vas tocar i tu? No sé ni com vaig tocar. En Pep m'anava dient, tu posa el dit aquí, bufa per aquí, jo feia el que em deia, però... Va tardar una miqueta, eh? Però jo una mica, abans de vas agafar el ritme, però llavors vas agafar... Bé, no, però al final vas fer les seves 2 o 3 notes. Sí, jo vaig veure... Home, si algun dia torno ja podré fer una cançó. No? Nena, hauré de marxar corrents. Ja, que plogui. Que plogui, ja sí! Doncs va, dedica-t'hi. Ja farem, ja. Si fas una cosa... Si agafa la gorra perquè... Sí, eh? M'ha fet venir aquí expressament, eh? Mira, que maco. Què vull dir-te? Que si fos de pobre, hauríem de cantar tots, eh? Ah, sí? Si féssim pobre. Sí. Home, una mica. Ui, ara ve el vent.
Agafa't fort. Ara, sí, que sí, no m'agafo fort, eh? Ara que ara li agradaria, eh? I la nena també fa una rialla, també, no veus, eh? Saps, heu pensat, sí, seria un primer plano. I així què? Aniràs amb les noies del primer, sí, sí, de la primera sí. entrega? Sí, hauria d'anar allà perquè, escolta, per mi ja ha sigut un descobriment. Per què? Què et faràs? Doncs... Un complet. Aquí hi ha feina per un any. I et poden anar donant cites cada setmana, eh? Sí, sí, no, però tots, sí. home, tots ens va bé, no? Sí, una mica de rècord va bé, eh? Sí. Tu encara perquè no necessites, però... Oh, però ja veuràs, quan la noia aquella ha dit l'edat, jo em pensava que en tindria molts menys, vull dir jo que... Jo també, eh? Sí, sí, quan ho has dit tu, dic, sí que és veritat. Sí. No, sí que es fa miracles, eh? Sí, haurem d'anar-hi, haurem d'anar-hi. Bueno, tu el teu miracle ja el tens ara, tu, no, ja el portes, eh? No, no. L'edat que tens. Però ens hem de cuidar de joves, perquè ens hem de cuidar de joves, no? Ah, sí, jo ho he fet sempre, eh? I la conseqüència és ara, perquè ja hauria d'estar més malament. Richard, tu, abans d'acabar, alguna tècnica d'aquestes que fas tu que la gent sorprengui, els hi pots dir o no? Com? Això que fas d'alguna cosa a la cara o les mans, que a mi sí que em crida l'atenció. Explica'ls alguna. Sí. La pell de plàtano, passar-t'ho a les mans. I això què fa? Doncs fa bé. I quan hagis de fer una cosa, quan hagis de fer unes fotos, si té les venes, les tens molt potenciades, fas així i guita. Ja està. Desapareixen tot. Que tu tens trucs per tot, eh? I llavors, mel. La mel, prepares mel, mel autèntica, eh? I amb un gotet petit, i tires una goteta de vi negre. I fas un pack. El deixes una nit a la nevera i l'any demà t'ho poses amb la cara neta, t'ho poses a la cara. I vas a treballar així, amb tot això a la cara? No, i et poses una cosa aquí perquè vagues de comptant. I ja està. Sí, però t'ajuda. Home, sí, molt bé. Saps? Són coses que t'ajuden, són coses humanes. Molt bé, molt bé. Doncs què fem? Tornem cap a Vic? Sí. Anem-nos cap a Vic, abans que se'ns emporti el vent, sí, eh? Aquest vent... Aquest vent, no? Sí, sí.